Ei, molt bones a tots, benvinguts a l'episodi 3 del Nuzlocke. He estat entrant una miqueta fora d'això, perquè és que si no seria un muermo estar que tothom estigui veient com vaig entrenant. Tinc, bueno, són els que vaig capturar l'últim vídeo. Ja veieu que he anat una miqueta per feina i ara segurament... què fer? Ah, me'n vaig a les ruïnes, que tinc ganes d'anar a les ruïnes. He estat veient l'episodi del Sharma i la veritat és que tinc ganes, m'ha deixat amb ganes d'anar-hi. Així que som-hi. Aquí era on entrenava, on em ficava a entrenar tot el rato, i bueno, pues bé. Som-hi! A les ruïnes alfa. Tum, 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 tum. Ruïnes alfa. Lo que... aviam? Sí, això és una ruta. Sí, això continua sent la mateixa, vale. Sí, continua sent la mateixa, ho confirmem. Sí, continua sent la mateixa, vale, doncs ja està. Molt bé, doncs anem a fer el puzzle. Lilo, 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 lilo. Aviam, anem a mirar. Vale, aviam un moment, anem a fer bolsa. Oh no! Em falta un objecte essencial! He de córrer a buscar-lo. Ràpid, ràpid! Tururun. Tururun. Necessito... és que és un objecte molt essencial, que és per descobrir més coses a les ruïnes alfa. Si no, malament anem. Ai. M'estranya que no ho tingui. És curiós. Tu! Vull comprar. No està. Com que no ho tens? No està. Volia comprar una cuerda huida, que la necessitava per després, però bueno, neh. Pues va, tornem a les ruïnes i anem a fer el puzzle. És una llàstima, perquè així volia quedar-me amb tots. Veient aquí... el meu coneixement de Pokémon. Ep, aquí. Tum, tum, tararararum. Tum. Hola, senyora! Sí, sí, sí. Hola! Aviam, amb això és amb la... desto tàctil. Tarat! És que me'l sé de memòria. Ep! Ai. Toma Jeroma i toma Castanya! I el Geodude es tira darrere meu. Bum! Bien, bloc 1-1. Una rara presència. Som-hi! Primer Pokémon de ruta i és un... 1-1! Una I! Pam, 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 pam. Pues... no el mato, no? Un placaje? Ja, li puc fer més placajes i arreando. Fa uns dies ho vaig dir, que volaria fer-se amb un 1-1. Oh, és fantàstic. No! Un Honor Ball? Li tirem un Honor Ball? Va. Com que no tenen cap més utilitat amb altres Pokémons... ahí ve, ahí ve, ahí ve, ahí ve, ahí ve. Sí? Sí? Oh, oh, oh! Aquest sí que sé quin nom ficar-li.
Tan, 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 tan. Sí. Y tú dirás... Missing... Ahí, mi signo. Ay, quin nom més genial. No, s'ha enviat a la caixa de morts. Tu no estàs mort, mi signo, torna aquí. Ara em sortiran un-uns per tot arreu. Aquest un-un és la C? O la G? No, la G no. Va, anem a atacar-te. Si em treus un PS. Per poder oculto. Esto es un peligro. Adeu. No! No! Ai, cagada pastoret, cagada pastoret, cagada pastoret, que la cosa se'n va. Dios, quina tensió. Aviam, si li afecta és que és aigua, no? Pues si és aigua el girassol li afectarà merda. Ai, Déu meu, quin microinfart m'ha agafat. No és molt efectiu. Ara sí, no? Vale. Primer de tot. Cosa, tu et mous el girassol. Ja està. Clar, és que poder oculto és un atac, no sé si és psíquic o normal. Ara no surt cap. Ui. És un, no sé si és psíquic o normal, però que té un, té el tipus d'atac, varia en base als ibis del Pokémon. Per això és en plan... microinfarto. Aviam, lo que surt després, aviam... Són els jeroglífics d'aquí, que fica huida. La H, la U, la I, la D i la A. Aquí, el que hem de fer és, amb una cuerda huida, fer utilitzar-la. I on ens portarà a un lloc secret. On està el rei dels unouns. Txan, txan, txan! Va, som-hi. Ei, acabem de donar una MT. MO06, sí senyor. Vale. Ja tenim la MO, Golpe Roca. I diria que el Shabama se l'ha deixat. No ho sé. Tu! No, aquest no... sí, l'he guanyat. És que si no, em deia que... Li deia que no i em deia, ah, pues ven aquí a l'escuela. I llavors em porta a l'escuela i passo d'anar a l'escuela. Bueno, ara, si no m'equivoco... El Chano, eh? Aquest, el Chano, el toca collons. Sí, sí, sí. Vale, ara toca fer la Torre Bellsprout. Bim, bum, bim. Som-hi. Vale, va. Ai. Tum, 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 aquí hi havia un caramelo raro. Aquí, hola. Aquí. Vols fer el favor de sortir al mig? Hola? Si tenia que estar aquí. Ah, no, era una Pokéball. Bueno. És igual, una Pokéball sempre va bé. Ai, Bellsprout, que bonic. Va, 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 sí. No! Som-hi, va. La Torre Bellsprout. Pum, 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 pum. Ai, amb quin Pokémon entrenem? Podríem entrenar el Whopper. Ai, el Whopper, el McWhopper. Va, entrarem al McWhopper i després també la cosa. Tu, que entro!
Jo no entrarà. Però veig que l'Eto de Torres seguirà en pie, ja ho sé. Pensador Roque. Bellsprout. Hòstia, clar, que el Whopper aquí morirà, si no. I el... I cosa també. Bueno, pues anem al pin. Aquí el pin es lluirà. Ai, no és molt eficaç. Ai, pobret. Toma, picotazo venenoso. Només té la tiba cepa, aquest Bellsprout. Aviam, jo ara també aprofito per comentar-vos. Jo aniré, clar, jo aniré capturant tots els de ruta i després aniré decidint quin em quedaré finalment o no. Ara sí que entraran aquests perquè són els 6 que tinc. Però a mesura que vagi capturant més, aniran quedant el... No, no vull canviar. M'aniran quedant al PC, així que aniré escollint un i l'altre. Després aprofitaré, quan arribi a Trigal, deixaré algun a la guarderia i que vagi pujant de nivell. Si és que no és molt... és merda, o sigui, no fa res. Ja està, el pin, aquest li foto en flash, flash, flash. El que passa és que és una miqueta inútil perquè estic entrenant un Pokémon de tipus bitxo per lluitar al gimnàs de tipus volador. Així que és en plan, bueno, què, i què fem? Bueno, va, som-hi. És igual, ja si no aniré entrant a les herbes i ja està. Que és com millor se'm dóna a fer. Oh, xipató! Hosti, ara que penso, estic fent tot el rato un picotazo venenoso i en cap Pokémon li han venenat. És curiós, també, eh? Molt bé, estupendo, pues som-hi. Un objecte! Un antiparalitzador. Pues vale. Ai! Si mostres la gratitud fent guàrdia a la torre. Pues mostres gratitud portant flors. Te'n vas al cementiri de la banda, deixa flors, també. No, no, Whopper, tu vine cap aquí. Pin, endavant! D'on vas amb la tio cepa, que no em fas res? Envenena, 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 envenena. Ah, doncs no. Per què no enveneno? Pot ser que el Bellsprout sigui de tipus veneno, també? No, perquè llavors li afectaria més, no? És tipus planta, el Bellsprout. És tipus veneno quan passa a ser la seva evolució, crec. És curiós, ara. Ara no ho sé. Després m'ho miraré, aviam. Sí, canviar de Pokémon. El canviarem al McWhopper. Aix, va. Ah, no, que no volia fer això, jo. El pin. Aix. També, també vaig dir, aniré dient de... Ja em veuré que aniré dient de tant en quant en els vídeos, que és que a mi no m'agrada gravar en un sol dia 4 o 5 episodis i després anar-los penjant dividits al YouTube, perquè em poden sortir comentaris
de... O sigui, com diria, de... Que més millor, per exemple, jo ara he fet algun comentari perquè estava veient, he vist altres vídeos de... dels altres Nuzlocs. Llavors puc fer comentaris en plan, jaja, a ell se la mor i a mi no, no sé què, o aquí he fet això i ell ha fet l'altre. Així que en plan puc anar i vaig igualat a part, vaig igualat amb els altres. El xaval Mabui estava per aquí, bueno, ell acaba de matar el líder, o sigui, però més o menys estem iguals, i puc veure com anem millorant cadascun, que no pas fer tot de cop fins a Ciutat Trigal, estar-me una setmana sense gravar perquè la gent m'atrapi. Això no. Canviar Pokémon, Magwhopper... Doncs això, gravaré potser en un sol dia dos episodis i així aniré traient... Podré gravar després, més endavant, el quart episodi fent algun comentari d'alguna que hagi passat en els altres vídeos. Vinga, va. M'estic arriscant ja, aquesta línia groga. Que susto! Bu! No, no, jo... La meva estratègia és atacar sempre. Potser algun cop faré làtigo o coses d'aquestes, però no és el meu... No és el meu estil. El meu estil és... L'he de matar? Doncs... Pues, a matar. Fota-li hòsties... Sense parar. Vale, senyors, ens estem acostant ja... al límit... del pin. I no m'agrada. Magwhopper el 7 i el pin el 9. Tintirin, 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 dondron. Vale, doncs aniré cap a baix a curar. Bueno, ara he anat cap a dalt, però després aniré cap a baix. Ai, que tonto que sóc. Hola, ratata. Mira, et presento el Magwhopper. Ui, ja està fent l'àtigo. Ja està fent l'àtigo i em cagarem tot. No, però no em matarà, no? El següent sí. El següent sí que em matarà. Ara sí. Ara sí. Mira, podria treure el girassol. Vinga, girassol! Estimularia... Si no se'm mor, m'agradaria ensenyar-li el rayo solar. Látigo cepa! Pum! Sí! Sí! Bien! Girassol al 8. Baixem, anem a curar ràpid, ràpid i corrents. Tururururun. Dun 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 dun. Pum pum dun tururururun. Dun dun dun. Vinga, som-hi, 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 som-hi. Sip. Vale. Ja està curat, som-hi. Vinga, va! Tururun, durururun. Jo estava allà. L'altra ratata? Has fallat. Un torn extra, sí senyor. Pistola agua.
Muerto. Ah, lo que se le... Ay, lo que se le da fe... No, mira. He de moure la cosa perquè l'he de ficar-li al nivell 10. No, al nivell 10 o al nivell 11 prenia lanzarroques, així que... I m'ho carregaré, em faré el líder en un sentiment. Fora del mig! Un objecte! Precisió X. Hola, senyor! Lluitem! Pues mira, em moré com les fulles del vent. Bells, prou. Aviam, no crec que em faci una gran cosa, no? Aviam, va. Aviam, quan em fa de mal. Ui, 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 fora, fora, fora. Em va treure el pin. Vaya, Yuyu, aquí m'ha tornat a agafar un semi-infart. Picotazo venenoso y arreando. Sí. Cosa. Joder, per ser un Bellsprout al 3... Fot canya, eh? Va, home, que he d'arribar ràpid al... al cim. Va, picotazo venenoso. Va, estic... Apretant l'A tot el rato. Ostres! Ara se m'acaba de... Clar, que ara m'acaba de venir al cap ara mateix que en aquest joc va ser el primer joc que van treure les tragaperres dels casinos. O sigui, el remake em refereixo, eh? Està el Giravoltor, que és un... No sé, bueno, ja el veureu, és... Has de girar les cartes, i és com un buscamines. Sí, un buscamines, crec que ho he definit bastant bé. És literalment un buscamines. Otra vez, que l'àtigo cepa no em fa res. Si veus que t'he matat dos... O sigui, si veus que t'he matat dos dels teus tres pokémons, i jo encara tinc... 6 Pokémon, ja em puc permetre el luxe d'anar intercanviant-los? No serà... No, pensa, eh? Pensa, senyor, que estàs perdut, o sigui, que bye bye, sayonara y hasta otro ratito. Que això és el que fa gràcia també del Pokémon, que pots... Hi haurà entrenadors que no hauràs lluitat contra ells, t'hauràs passat la lliga Pokémon 25 cops i aquells encara et voldran retar, encara que tingui el Pokémon al 15. És un, tu, tienes pinta de débil, vamos a luchar. Vale, et trec el meu Gyarados rojo del lago de la fúria, et faig un hiperrayo i buah, no et queden ni les potes del Pokémon. Ara. Una altra poción, anem a què? Vaya por Dios, pensava que el podia esquivar, però no. Pum, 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 pum. Ai, té només un Bellsprout, pobrissó. Hòstia, però el té el 6. Bueno, en tot cas, i en cas d'emergència, tinc el Pit, que té Tornado. Hòstia! És que inclús el 6, doblant-li el nivell, em continua traient un.
Molt bé. Envenena, envenena, no envenena. Ai. Oh, quin avorriment, per favor. Oye, que se senti bé la tecla. Ah, trauria les animacions dels combats, però és que m'agrada veure com fan els atacs a mi. Però el látigo cepa, toma el látigo. I senyor, li dic el mateix que el seu anterior company. Si veu que està perdent i jo encara tinc 6 Pokémon, sisplau, no continuï lluitant. Digui, em rendeixo i ja està. Oh, cosa al nivell 10. Vinga, següent. Vaya por Dios, pensava que podia escapar, però no. Pam, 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 pam. Pensador Augusto, Augusto! No, no, no. No, ja anava a atacar i dic no. Espérate, espérate. Bellsprout, hòstia, porto 27 minuts de vídeo ja, eh? Bueno, suposant que talli algú, en principi són 27. Va, picotazo venenoso, és que matar un Bellsprout a picotazo venenoso és que, uff. ¡Ay, por favor! Uf. Allà em meta... Com que estic... És tot el rato apretant la A, vaig a buscar el Bellsprout. A la Pokédex. Ah, pues sí, per això... Clar... Bellsprout és de tipus planta veneno, per això no s'envenena quan... Per això no s'envenena mai. Anda, que jo també... Pensava que tenia veneno quan evolucionava el... Quan evolucionava en el seu desktop. Sí, sí. Brillante. I ara lluitaré contra aquest! No, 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 no. Hòstia, està furtot ja, eh? M'enviaré el... Eh? Ui, sí, ui, quin mal, ui, ui, ui. Toma hipnosis. Oh! Ha fallat, me cago un blow. Bueno, pues et faig un lengüetazo. Ja pa una planta, quin fàstic. Sí senyor, i paralitzat. Bueno, però ara no el puc dormir. Bueno, jo aniré fent lengüetazo i arreando que és gerundio. Desarrollo. Ui, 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 espera, por en fas. Mira, saps què et dic? Crec que aniré amb el Pi, faré Tornado, que així també l'entreno. Ui, sí, látigo cepa, ui. Mira, mira látigo cepa, mira, mira, mira. Uf, que et bufo. Uf. Ala, has volat. Un hut-hut.
en vez del Whopper. Ah, piso el agua y arreando. Un musol mullat. Mira, ¿sabes? ¿Veus? Ahora sí que faré lo del látigo. Látigo, blum blum. Jaja, pringat. Pumba. Em puc arriscar a fer pistola agua i treure-li una miqueta més de vida, perquè ell... Aviam... Uf, pensava que era golpe crítico, ja un... Què? Després de fer-li tant de látigo no li faig res? Joder, quina merda, no? Bueno, pues trec la cosa, va. I ara t'adorms? Bueno, pues placaje. Vinga, va, tros de pedra. Collons. Però, oi, però escolta, ja porta 3 torns, ara s'ha de llevar fijo. Hombre, menos mal. Mira com li va, ja està, sí, sí, tanta d'esto per fer això. Ara la pregunta és, aquí lluitava o no lluitava? Bueno, per si un cas... Deixa'm en pau, Chano, dels collons. Em ficaré el girassol, perquè estic bastant tocat. Fla, fla, flas! Oh, no! És el hype! No! No m'inclinaré davant de tu, hype! Bien, he guanyat el hype. Foteu-vos! Oh, una cuerda buida, ja tinc cuerda buida, ja puc anar a fer el d'esto. Ah, clar, que tenia que lluitar contra aquest mendrugo. Vals prou. Bueno, pues... Serà com els atacs de... Ai, com els combats de Metapod i Metapod, doncs Bellsprout contra Bellsprout amb látigos trepes. Ara, el que voldria saber és... Aviam un moment... Doncs no, bé, és igual. No, volia saber quin era el botó que utilitzeu tots per fer ràpid, però bueno, ja m'ho direu. Suposo que m'ho ficareu en els comentaris. Uf, quin rotllo! Mira, saps què et dic? Adéu-siau. M'he cansat. Anem entrant al pit. I arreando. Ai, faig placaje, sóc imbècil. M'he de canviar això. Bueno, vaya cop de sort. Aix. Aix. Sí, va, canviar. Canviar i trec... Va, trec la cosa. Està el 10.
Mira, saps què et dic? Vaig aprofitar... Espera't un moment, pogut... Sí, sí, puc utilitzar les pociones, sí, sí. Ale, ara aviam quan me l'en fas i així puc saber més o menys que d'esto. Només, joder, si ho arribo a saber no l'arribo a utilitzar. Pues té, placaje. No, però què és això? Oh, ja et pots aixecar, eh? Tros de pedra... Deixa dormir com una pedra. Oh, no està dormido com un tronco perquè és una pedra. Joder, és que mira, fijo que... Mira, perquè no sóc un youtuber famós, però si fos un youtuber famós i demanés que fessin un fanart d'aquests dels meus Pokémons, és que el Geodude estaria dormit. Fijo. O sigui, dibuixarien el Geodude tapat amb una manta i amb un coixí dormint, fent les zetes allà. Bueno, que si a algú dels que em mireu li agrada dibuixar i fer això, a mi em faria content tenir un dibuix d'aquest Geodude dormint. Clar que si després mor, bueno, però el dibuix simularia. I s'ha tornat a dormir. Ho veieu? És que s'ho mereix, o sigui... O el dibuixaré jo, o el buscaré per internet, però em faré un dibuix amb el Geodude dormint. És que no, és un file real alt, el Cyndaquil, el Rattatas, ara aquest dormint, aviam quines coses més em passaran. Vale, i ara pren lanzarroques, no? Sí! Sí! Que movimiento debo olvidar? Pues mira, li faré oblidar Chapateolodo. Perquè... No, és que és... És pels combats a dos. Oh, ha pujat! Bellsprout! No, seguir luchando. Anselmo... Ara em dono compte, es diu Anselmo. Anselmo! Pokémon... Ara trauré el Pit... Ui, el Pit també pujarà de nivell, ara. No és molt eficaz... Que no és molt eficaz... Mira, Blas! Adeu! Oh! Desarrollo, això, el desarrollo que et fotré amb un tornado. Plas! A tu casa. Hombre, ja. Bueno, jo diria... Em sap molt de greu per als que esperàveu el combat del gimnàs, però és que porto... Són quasi 40 minuts de... M'he dit 70, les que hi ha. Uf. És perquè s'ha allargat molt el vídeo. Així que, bueno, ho deixaré aquí. I en el pròxim... O sigui, ara serà sortir d'aquí, anar al centre Pokémon, guardant la cuerda huida, o sigui, sortiré caminant, anar al centre Pokémon, curar-me i anar al líder. I així ja... Nanus, pues, mira, són exactament 39. O sigui, 39 minutets. Nanus, ens veiem en el pròxim vídeo i el pròxim líder segur. No ha mort cap Pokémon, així que estic content tot i ens veiem en el pròxim vídeo. Apa, adeu!